de fet, clar, jo dic que no vaig ser abandonada pel simple fet que, bueno, ja et puc explicar perfectament què va passar abans de ser adoptada. Per mi hi ha com una continuïtat, de fet és un trajecte d'abús i es va aturar i em vas donar en adopció, no? I de dir, què hagués passat si el bus hagués continuat, no? Què hagués passat? Hi ha moltes preguntes i creixes amb moltíssimes preguntes, com molts nens adoptats. Però és això, no sé, per mi era com molt únic perquè, com tu has dit, nens adoptats etíops que arriben a Catalunya, a Espanya, que no hi ha ni restaurant etíop. Crec que cal dir que el 2003 no hi havia ni espais que els etíops poguessin venir i celebrar la nostra cultura d'origen. Per tant, a mi això em cridava molt, perquè a nivell, la gent que estudia migració i tal, doncs sap que les primeres persones que arriben a una societat tenen molts reptes, no? Perquè ells són els que comencen la xarxa social, ells són els que comencen la xarxa econòmica per sostenir una agrupació de gent amb el mateix aspecte ètnic, no? I per tant, per mi era com dir, ostres, és que els nens adoptats que vam arribar el 2003, Déu-n'hi-do, tot el que hem fet per intentar mantenir-nos, tot i no tenir l'estructura per fer-ho. Per mi, doncs, una altra de les coses que es juga molt en el llibre és la llengua. Com m'entenc l'amhàric quan no hi ha espais per poder aprendre l'amhàric, no? L'Abraham era el nostre profe al principi, no? I era molt fort, perquè ell ja estava construint el seu projecte d'obrir el restaurant, quan al mateix moment ens anava fent classes d'amhàric a uns quants nens adoptats. Per tant, per mi el llibre va d'això, de construir aquest espai, no? I ho vaig veient, i de fet vaig escriure un essay a la universitat sobre això, no? Sobre el fet dels pioners, els primers que arriben a Catalunya i comencen a crear una xarxa. I clar, aquesta xarxa és fonamental pels nens adoptats i sobretot pels peques, perquè creixeran tenint referents, creixeran tenint espais on es poden celebrar. I per mi, doncs, jo he anat buscant, he tingut molts referents a la meva professió, etíops que han sigut els meus jefes. Per tant, tot això et trenca molt l'estructura, perquè creixes sense veure referents profes, sense veure... És com anar més enllà, no vols veure dones afro fent de models, les vols veure fent de polítiques, les vols veure a les sèries, les vols veure reflectit. I per tant, és això, no? De dir, doncs aquesta xarxa etíop que hem aconseguit crear, ara l'hem d'obrir una mica més, l'hem d'obrir i fer-la més gran, no? I és la intenció del llibre, per acabar de concluir, no? De dir, ja he explicat la meva experiència, doncs ara espero que això encoratgi altres nens a rebatre el que hagi dit aquí dins del llibre o a expressar-se d'una forma més lliure. Doncs jo crec que ho estàs aconseguint.